Aquest matí a les 10 ha tingut lloc la sessió extraordinària del ple municipal de Constitució a la sala de convencions del Museu Cerdà, on Albert Piñera ha fet presa de possessió del seu nou càrrec com a alcalde de Puigcerdà. S'ha procedit a la votació sent aquesta favorable al regidor Albert Piñera i per tant nomenat nou alcalde de la vila de Puigcerdà. Senyor alcalde, senyor Albert Piñera Brosel. Posteriorment, ha pres la paraula Lourdes Porta, que liderarà i representarà a partir d'aquests moments els regidors d'Endavant Cerdanya a l'oposició. Fent una posició constructiva, neta, humil, dialogant, no tindrem cap problema dintre de la nostra minoria en què, si es compleix el compromís adquirit per part del nou govern, reconèixer-ho. Albert Piñera s'ha adreçat als assistents de la cerimònia amb un discurs humil, solidari i conciliador, on ha destacat la importància del benestar del poble de Puigcerdà. Els canvis són una oportunitat de millora, de regeneració, de carregar piles. I l'alternança de govern és un element necessari i consubstancial de tot sistema polític modern. Vetllarem per un govern municipal proper, participatiu, que escolti i que busqui permanentment el diàleg i el consens amb tothom. En definitiva, doncs, una actitud de mà estesa, de buscar els punts d'acord i d'anar a la bona. Per tant, en definitiva, els nostres esforços aniran destinats i encaminats a impulsar una gestió municipal que ha de ser austera, eficient, àgil i transparent. Per damunt de tot, defensarem els interessos, les inquietuds, els anhels i les necessitats de Puigcerdà amb tota la força i a tot arreu. Si l'Ajuntament va bé, el poble anirà bé, i viceversa. Tinguem, doncs, uns i altres, confiança recíproca i confiança en les nostres potencialitats com a vila, que són moltes. Moltes gràcies i visca Puigcerdà! Pel que fa a les diferents àrees, les delegacions als regidors seran les següents. Albert Casas, Mobilitat i Seguretat i Esports. Carme Mas, Acció Ciutadana i Benestar Social. Domingo Mora, Hisenda i Personal. Marta Rufiandis, Comerç i Medi Ambient. Montse Dolcet, Promoció Turística. Paz Romagosa, Ensenyament. Pere Tor, Nuclis Agregats i Agricultura. Pere Valiente, Urbanisme, Obres i Habitatge. Xavi Piguillem, Cultura i Festes.